anant a algú que jo li presenti aquest llibre, que es diu L'Homo Vulgaris. No sé què ha vist en mi per fer-li aquesta feina, però de totes formes li vaig acceptar. Nan, t'haig de confessar que encara que comparteixi amistat amb filòsofs mediàtics, em costa molt saber de què parlen en els seus escrits. Ramon Cotrina i Puig. El temps és dels astres, la vida també. Les contradiccions ens estimulen a lluitar contra l'univers i fracassem. Tots els amors ajuden, però és la contradicció qui els foragita i banalitza. Tu vas entendre que la llengua és el país i amb els teus amics vau lluitar per la llengua. Sabíeu que mai ningú no hauria de morir amb la llengua dels altres. Dius que de jove volies escriure, però no tenies, poc a dir. I ara que saps què diries, no et plau gens d'escriure. T'entenc. De fet, jo escric per culpa teva. Qualsevol mot meu porta la teva empremta i cada dia em costa més escriure. Dius que de 10 folis escrits només n'han de quedar 2, com Michel Montaigne, que escrivia un llibre per pàgina. Aquest llibre és d'aforismes i l'últim que vaig escriure per a tu tenia 3 ratlles. Superior, vulgar o ho hem perdut tot? Rellegint-lo vaig treure superior. Després de parlar amb l'Indi, la meva gossa, vaig decidir, per fer-lo més curt, esborrar vulgar. I a mitjanit, emprenyat amb el món, l'aforisme va quedar en no res, un full en blanc. O millor del llibre, la pàgina 214. Aquest és el teu. I jo crec, Nan, que aquí hi tens un problema, perquè la pàgina 214... no existeix. Si hagués d'abraçar tots els amics que estimo, abraçaria una criatura. La innocència és imprescindible per l'amistat i també per la llibertat. Aquest llibre, desmenteixo totalment que jo vulgui, pensi que hi ha esperança per l'home, no crec que no. I a més, em sabria molt greu que n'hi hagués, perquè en realitat jo penso que l'espècie nostra, com abans s'acabi, millor, perquè així es podrà sobreviure a les altres espècies, però no ens mereixem viure en aquest planeta. L'únic que té transcendència és la nostra extinció. És l'única cosa que té transcendència. Però és que, a més, també explico que al cap de tants anys de ser aquí, encara no sabem ni qui som. Perquè qui som? D'on hem vingut? Què fotem aquí? Si no ho sabem. Llavors, per exemple, els nostres diaris diuen que avui les notícies les escriuen el petroli, els laboratoris, els grans laboratoris, els herbicides i els pesticides. Són els grans diaris i les grans notícies que llegim cada dia. I el que faig en l'aforisme és interpel·lar. El que faig en l'aforisme és que, evidentment, com has dit tu molt bé, jo deixo una idea i llavors cadascú que la pensa. Aquest llibre es llegeix molt de pressa, però es tarda molt a pensar-lo. I llavors dic, paraules sense sentit i que per molt que les ordenem no tindran mai cap sentit. Si pregues a Déu en el temple mai no veuràs el cel. Tot això, si no existís la mentida no es podria jutjar ningú. Dic, Sant Jordi no era sant. Què collons sant, Sant Jordi? No ho era. Ni llibre ni diada de res. Perquè amb el Sant Jordi ens hem carregat a llegir. El dia de Sant Jordi es venen els llibres més fastigosos que hi ha. Perquè abans per Sant Jordi es podien comprar llibres bons. I ara et venen porqueria. Fa 200.000 anys, quan vam descobrir el foc, vam aprendre a parlar. Però perquè el foc s'estengués per tot el planeta, tots els homes el coneixessin, van passar 50.000 anys. Això és una dent de dinosauri. Té 200 milions d'anys. I això és una dent de tauró. Podria tenir 300 milions d'anys. I això és una punta de fletxa de l'erc de Murzuk a Líbia, que podria tenir 60, 70, 80 milions d'anys. Això és l'home que som nosaltres, que estem al final. Aquests
encara existeixen, fa 300 milions d'anys que hi són i encara aguantaran, i aquest, doncs, són... Fa 200.000 anys.